Molt bona tarda a tothom, molt bona tarda a tots i a totes. Jo us faré una presentació, com aquí veieu el títol, dels ajuts que està previst convocar-se properament per instal·lacions d'autoconsum i d'emmagatzematge amb renovables. No fa gaire vam fer una presentació a l'ICAEN a través del canal de YouTube de l'ICAEN, perquè faré la mateixa presentació, perquè si algú ja l'ha vista i no hi ha novetats respecte a fa una setmana, però evidentment encantats que us quedeu aquí a escoltar-me. Aquests són uns fons, se'n sent bé? Sí? Vale. Són uns fons que provenen de fons europeus, del Pla de Recuperació Europeu, el conegut com a Next Generation, i que es vehiculen a través del govern central a les comunitats autònomes. I per tant, són les comunitats autònomes les que gestionaran les sol·licituds d'aquests fons, per tant, a qui se'ls haurà de demanar les subvencions. Jo no m'he presentat, jo soc el Francesc Vidal de l'Institut Català d'Energia, perquè qui no ho conegui és un organisme de la Generalitat de Catalunya, 100% de la Generalitat de Catalunya, que s'encarrega de promocionar l'estalvi d'eficiència energètica i les energies renovables. Llavors, tornant a la presentació, aquesta línia de subvencions preveu sis línies d'actuació. Les 5 primeres estan dedicades a l'autoconsum i a l'emmagatzematge, i la 6ena, que avui no l'explicaré perquè no és l'àmbit de l'explicació, dedicada a renovables tèrmiques en el sector residencial. I d'autoconsum i emmagatzematge n'hi ha 5, però són molt similars. Es basa que estan dividides en funció del beneficiari al qual es pot acollir l'ajuda. La 1 i la 2 són per empreses, la 1 per empreses del sector serveis i la 2 per empreses del sector industrial i agropecuari, i també altres ens que realitzen activitat econòmica, i serien per autoconsum incorporant emmagatzematge o no incorporant emmagatzematge. Pots demanar-les si només fiques les plaques fotovoltaiques o si fiques les plaques fotovoltaiques i un sistema d'emmagatzematge. Si ho fas conjuntament, són la 1 o la 2, després ja veureu que en funció del CNAE de l'empresa anirà la 1 o anirà el 2, però bàsicament sector serveis 1, sector indústria agropecuari 2. I la línia 3 és pels mateixos beneficiaris, però en el cas que vulguis ficar una instal·lació d'emmagatzematge en una instal·lació d'autoconsum ja existent. Tu ja tens la placa i vols incorporar només l'emmagatzematge. Seria la línia 3. I la línia 4 i 5 són similars. La 4 és autoconsum amb o sense emmagatzematge, tot de nou, i la 5 incorporar emmagatzematge a instal·lacions existents, però aquí els beneficiaris són persones físiques, particulars, administracions públiques o entitats del tercer sector. O sigui, bàsicament, beneficiaris que no realitzen activitat econòmica. Això seria una mica la diferència entre les 6 línies d'incentius. Comentar-vos també que tot això normativament està recollit al Real Decret 477/2021, que tot i que aquí hi hagi molta informació, al final els detalls jo us aconsello que us acabeu llegint el Real Decret, i si teniu qualsevol dubte ens l'adreceu, però que aquí al final això no deixa de ser un resum, hi ha qüestions que cal anar-les a mirar allà en detall. Llavors, tecnologies que són subvencionables per l'autoconsum. La fotovoltaica i l'eòlica. Aquestes són les dues tecnologies subvencionables per instal·lacions d'autoconsum. I des del punt de vista d'emmagatzematge, qualsevol tecnologia, excepte les de plom àcid, també seria subvencionable. Aquí hi ha un requisit tècnic, una limitació tècnica, i és que la capacitat d'emmagatzematge que instal·lem, com a molt, pot ser 2 kWh per quilowatt d'autoconsum que instal·lem o que tinguem instal·lat. Imaginem, tenim una placa de 5 kW, i els quilowatts es refereix a quilowatts pic, no a quilowatt de l'inversor, sinó a quilowatts pic. Imaginem que tenim una instal·lació de 5 quilowatts, que la posem nova o que ja la tenim instal·lada, com a molt podríem ficar una bateria de 10 kWh, com a molt 2 kWh per quilowatt. Si és 3 quilowatts, doncs com a molt 6 kWh. Això és una limitació tècnica que fixa el Reial Decret. El que us comentava, beneficiaris, programes 1, 2 i 3, simplificant, entitats, beneficiaris que fan activitat econòmica, bàsicament el que us deia. Aquí també entrarien les comunitats d'energia, tot i que principalment les comunitats d'energia no es preveu que facin activitat econòmica, però si en cas que fos una comunitat d'energia que fes activitat econòmica, també aniria aquí, però simplificant, qualsevol beneficiari que faci activitat econòmica per la qual ofereix béns i serveis en el mercat haurà d'anar a l'1 o al 2, si fa fotovoltaica més l'emmagatzematge o sense l'emmagatzematge, i el 3 si només fa l'emmagatzematge. I aquí teniu la llista dels CNAEs, en funció del CNAE que tinguis, aniràs al programa Incentius 1 o al programa Incentius 2.
Bàsicament estan inclosos tots els CNAEs, excepte que veieu aquí, no? El grup A01, que ara no recordo, bueno, bàsicament està inclòs tot menys el sector silvícola i l'A01, que és caça, el sector A01 és caça, no està inclòs, i el sector silvícola i de pesca. La resta, tots els sectors econòmics, totes les activitats econòmiques estan inclòs. Per tant, pràcticament tots els beneficiaris s'hi poden acollir. Programes 4 i 5, que recordem, el 4 és autoconsum amb o sense emmagatzematge i el 5 és només incorporar emmagatzematge a una instal·lació d'autoconsum existent. Doncs en aquest cas, persones físiques que realitzen cap activitat econòmica, no? Per tant, ciutadà de peu, els particulars, les administracions públiques, sempre i quan no realitzin activitat econòmica, per tant, una empresa pública que realitzés activitat econòmica doncs, hauria d'anar als programes 1 o 2. Les persones jurídiques que no realitzin ninguna activitat econòmica, o sigui, precisament entitats sense ànim de lucre que no realitzin activitat econòmica, les persones físiques que realitzin activitat econòmica, els autònoms, per tant, si un autònom es fa una instal·lació a casa seva, hauria d'anar a aquest programa 4, o sigui, es podria beneficiar. La diferència entre el 4 i el 5 i l'1 i el 2 i el 3 és que el 4 i el 5 té unes quantitats d'ajuda una mica superiors a les anteriors perquè el no fer activitat econòmica estan menys limitades des del punt de vista de directives europees. En canvi, com les directives europees limiten molt les ajudes que es poden donar a les empreses, ja estan calculades les ajudes perquè no superin els límits que fixen les directives europees, per tant no us heu de preocupar, superaré o no superaré els límits europeus, perquè ja està calculat, però per això a les que no fan activitat econòmica, Europa permet una quantitat d'ajuda superior. No? Les comunitats de propietaris també, les comunitats de propietaris també es podien acollir a les línies 4 i 5, i les comunitats d'energia, segons la definició que estableix la directiva europea. La comunitat de ciutadà d'energia o comunitat d'energia renovables. Aquells són els beneficiaris. Com a regla general, no? Perquè moltes vegades escolta, que jo el meu pare té una casa però la instal·lació la pago jo. Qui ha de presentar la sol·licitud és aquell que serà el propietari de la instal·lació i entès el propietari de la instal·lació qui acabarà pagant la instal·lació, o sigui, qui podrà acreditar que les factures van al seu nom i, per tant, els justificants de pagament van al seu nom, per tant, qui acabarà pagant la instal·lació. I ha de ser propietari d'aquesta instal·lació com a mínim durant 5 anys. Aquest és qui ha de sol·licitar la subvenció, no? En el cas que ens preguntava, no? Escolta, a casa del meu pare, però és que la pago jo, que soc... Doncs si la pagues tu fill, demana tu la sol·licitud, perquè les factures hauran d'anar al teu nom i els pagaments aniran contra un compte corrent del qual tu ets titular, no? Algun cas ja més complicat, no? I que també recordar-vos, a part de la lectura del Real Decret, a la pàgina web de l'IDAE hi ha un document de preguntes freqüents, que també hi ha moltes preguntes d'interpretació del Real Decret que ja estan resoltes. No? Per exemple, n'hi ha una que, escolta, una entitat financera, no? Què és l'entitat financera? Qui pagarà aquesta instal·lació? No? I llavors, l'industrial que tindrà la instal·lació sobre la seva taulada l'anirà pagant unes quotes de l'entitat financera amb la qual anirà recuperant la inversió i al cap de 5, 10, 15 anys la propietat de la instal·lació passarà a l'industrial. Doncs és l'entitat financera qui ha de demanar la subvenció, perquè és l'entitat financera qui pagarà a l'instal·lador, qui comprarà el material, i és l'entitat financera qui farà els pagaments. No? Tot i que el beneficiari no de la subvenció sinó de l'autoconsum serà l'industrial, que al cap ha de ser més de 5 anys, aquesta instal·lació pot revertir l'industrial. No? Perquè veieu una mica qui ha de demanar la sol·licitud, és qui acaba pagant la instal·lació. Les característiques principals de la línia d'ajut. Règim reglat, què vol dir això? Que s'aniran atorgant les subvencions en ordre de sol·licitud. No? El primer que demani la sol·licitud s'avaluarà aquell expedient, si està tot correcte, se li atorgarà l'ajut i llavors podrà començar, tindrà un termini determinat que després veurem per justificar la inversió. Per tant, el primer que... Això no vol dir que... Bueno, sí, hem de córrer o no hem de córrer, perquè també una de les preguntes que em fa molt de gent, escolta, hi ha prou diners per tots, després veurem el pressupost, mai hem destinat tants milions d'euros a ajudes d'autoconsum, però és cert que, i si molts de vosaltres entenc que sou instal·ladors i que esteu en el sector, doncs segurament teniu moltes demandes, moltes peticions de pressupost i veieu que hi ha molta gent i hi ha un cert neguit de em quedaré sense. No puc garantir, i també hi ha dir-vos que el Ministeri ja ha anunciat, de fet, ja està aprovat que es destinaran a nivell de tota Espanya 1.320 milions d'euros i aquest primer pressupost que avui us comentaré és la meitat, són 660 milions d'euros. Per tant, ja he garantit de certa forma que es duplicarà el pressupost i en cas que altres comunitats autònomes no exhaureixin el seu, es pot acabar repartint d'aquelles comunitats autònomes que tinguin més demanda. S'acabarà d'hora, s'acabarà tard, és difícil de dir. A mi em costa entendre, em costa pensar que en un dia s'acabarà, però
també al final diré, escolta, quan abans ho presenteu més garanties tindreu de que podreu rebre l'ajut. No? Quan es pot demanar la subvenció? Fins que no es publiqui la convocatòria, que la convocatòria no està publicada, el que ara ja publicades són les bases una mica les regles de joc, però fins que les publica el govern central, que és aquest Real Decret 477, però fins que nosaltres no publiquem la convocatòria, la Generalitat no publiqui la convocatòria, no surti publicada al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, no es podrà, fins a l'endemà de la publicació de la convocatòria, no es podran començar les sol·licituds. Vale? Anunciar-vos que de fet a data d'avui només hi ha una comunitat autònoma, les Balears, en les quals es puguin fer, tot i que hi ha altres comunitats autònomes que han publicat la convocatòria, però han publicat la convocatòria i diuen, vale, publico la convocatòria, però no podràs demanar fins al gener, no podràs començar a demanar fins al desembre. Vale? Previsió de quan sortirà és difícil perquè no depèn només de nosaltres, hi ha una sèrie de tràmits interns i també és cert que el govern central cada cop està fent modificacions al Real Decret, però estimem que a l'octubre, ja us avanço que el mes d'octubre no sortirà, la previsió és que es pugui convocar al novembre. No? Doncs bueno, es podrà començar a demanar a partir de l'endemà que es publiqui la convocatòria al DOC i fins al 31 de desembre del 2023 o fins que s'exhaureixi el pressupost. Vista l'interès que hi ha, entenc que segurament no arribarem al 31 de desembre del 2023, no? Però es podria, suposant que el pressupost no s'exhaurís, el 31 de desembre del 2023 es podria presentar una sol·licitud, s'avaluaria i s'atorgaria. No? Per tant, aquest és el límit temporal, insisteixo, si no s'esgota el pressupost abans. I si s'esgotés el pressupost, es podien fer sol·licituds i quedarien en llista d'espera, no? Perquè imaginem que algú hagi sol·licitat una subvenció i no compleix els requisits o no presenta la documentació, se li demana una esmena i no esmena aquesta documentació, doncs s'eliminaria i llavors passaria a llista d'espera. No? O sigui, el de la llista d'espera tiraria cap amunt. Llavors, un cop heu presentat la sol·licitud, s'us notifica que sou beneficiaris d'aquesta subvenció. Des d'aquesta notificació hi ha 18 mesos per executar i justificar la inversió. No? O sigui, vol dir, per tant, executar la inversió i legalitzar-la i presentar la documentació de la legalització de la instal·lació, de les factures, dels justificats de pagaments, una mica, bàsicament aquesta documentació, la que hi ha recollida a les bases del Real Decret. Una altra pregunta que també em feu molt és des de quan puc començar a fer la instal·lació? I aquí és diferent si és un beneficiari que fa activitat econòmica, que és que parlàvem de programes 1, 2 i 3, o beneficiaris que no fan activitat econòmica, no? Els dels programes 4 i 5, no? Bàsicament particulars, ajuntaments i entitats sense ànim de lucre que no fan activitat econòmica. Els que fan activitat econòmica no es pot començar l'actuació fins després d'haver fet la sol·licitud. Per tant, caldrà que surti la convocatòria, fer la sol·licitud de subvenció i a partir d'aquell moment es pot començar l'actuació. Això és també per directives europees que demanen que aquestes subvencions tinguin el que s'anomena un efecte incentivador i, per tant, fins que no es compliria aquest efecte incentivador si es fes abans. I, en canvi, els que no fan activitat econòmica es permet, ja avui podrien començar a fer l'actuació. Però sí també hi ha una data límit. Tot, en el cas dels beneficiaris que no fan activitat econòmica, el pressupost, les factures, tot, com a molt d'hora, ha de ser 1 de juliol del 2021, perquè és el dia després de la publicació en el BOE del Real Decret, que va ser el 30 de juny. No? Per tant, tot i que ho feu ara, sí que en data posterior a 30 de juny, o sigui, com a molt d'hora 1 de juliol, pressupost, pagaments, o sigui, això ho podeu fer ara, però si ho heu fet abans no serà vàlid. En el cas dels programes 1, 2 i 3 sí que hi ha unes certes actuacions, que anomenen actuacions preparatòries prèvies, que es podrien fer abans de la sol·licitud de la convocatòria. I això és el projecte, la memòria, la sol·licitud del punt de connexió. Sabeu que per instal·lacions de sobre 15 kW cal demanar punt de connexió. La sol·licitud del punt de connexió es podria fer abans de la sol·licitud, demanar la llicència d'obres. Això també es podria fer abans, que s'anomenen actes preparatoris previs, es podrien fer abans de la sol·licitud. Però sempre també després del 30 de juny del 2021. Vale? Per tant, actuació, empreses privades, després de la sol·licitud, excepte aquestes actuacions preparatòries prèvies. Memòria, projecte, sol·licituds d'autorització, etc. I una mica, ja ho hem anat explicant, no? Hem de publicar la convocatòria, es demana la sol·licitud, es resol, aquí entremig pot haver-hi un període de sol·licitud d'esmenes, si no presenteu tota la documentació o la documentació no és correcta o cal aclariments, doncs s'ho requeriran, teniu un termini per respondre'l,
És important perquè això també els tràmits administratius són com són i per tant que respongui en temps tots els requeriments que es facin perquè aquesta subvenció no quedi denegada. Resolució, un cop ha resolt 18 mesos per justificar que s'ha executat la subvenció i un cop revisada la justificació, doncs pagament de la mateixa. És cert que és una subvenció però que cal que el beneficiari avanci els diners. Pot haver-hi una excepció, el cas de donar bestretes, en el cas d'inversions superiors a 50.000 euros. En cas de que el cost subvencionable sigui superior a 50.000 euros, aquests beneficiaris sí que podran demanar un anticip, una bestreta, que com a màxim serà del 80% de la subvenció, no de la inversió, sinó de la subvenció. I heu de tenir en compte que també per poder donar aquest anticip caldrà presentar una garantia econòmica equivalent a l'import de la bestreta. Per tant, tampoc és que siguin unes condicions, ho he de reconèixer, extremadament favorables. Estan exempts de presentar aquesta garantia els particulars, les administracions i també una mica els beneficiaris dels programes 3 i 5, aquells que no realitzin activitat econòmica. Hi ha l'opció d'una bestreta, però insisteixo, només amb inversions, vull dir que hi ha molts beneficiaris que queden fora aquesta possibilitat de demanar bestreta. Altres característiques particulars, perquè fins ara més o menys el que hem explicat són coses relativament que totes les instal·lacions poden complir, no? Però exigències més enllà del que seria la instal·lació pura i dura. En el programa 4, recordeu que eren particulars, ajuntaments i entitats sense ànim de lucre que no realitzin activitat econòmica. Aquí hi ha una limitació de la dimensió de la instal·lació fotovoltaica que es posi. Hi ha una frase que diu que en còmput anual l'energia consumida sigui igual o superior al 80% de l'energia generada. És que una mica de confusió aquesta definició perquè ens entenguem. El consum que té el beneficiari, imaginem una casa que té un consum anual de X, doncs la instal·lació fotovoltaica com a molt podrà produir aquest consum més un 25%. Imaginem que una casa que consumeix 1.000 kWh a l'any, que no és el cas però perquè entenguem els números, doncs com a molt tu podies ficar la potència de la instal·lació fotovoltaica que com a molt et produís 1.250 kWh, un 25% més de l'energia que consumeixes. Si fiques una potència superior, aquesta actuació no és subvencionable. Per què? Una mica l'explicació que s'ha donat des del Ministeri i que també una mica fixat per Europa, és perquè no es facin instal·lacions que tinguin molt excedents i es pugui interpretar que aquesta instal·lació realitza activitat econòmica. Tal com està el preu del pool, ara sí que seria activitat econòmica vendre els excedents perquè els paguen a un preu que... Però la idea és que no hi hagi molts excedents perquè en el cas de les que no fan activitat econòmica, el que deia abans, la quantitat d'ajuda és superior. Per tant, això és una qüestió important. Com es comprovarà això? En la fase de sol·licitud simplement cal presentar una declaració responsable del tècnic competent, de l'instal·lador, de l'empresa instal·ladora o d'un tècnic competent, conforme aquest criteri es compleix, no cal presentar res més, i en la fase de justificació sí que cal presentar un informe, que tampoc cal que sigui amb uns càlculs que justifiquin, escolta, mira, el consum és tant, la producció és tant, perquè tinc aquesta potència, i per tant es compleix aquest rati del 80%. És un càlcul senzill. Això pot ser el consum que diem, a partir del que fas el càlcul, pot ser el consum actual, per tant, en base a les factures, mira, escolta, el meu consum actual és aquest, o consum previst. Escolta, és que ara tinc aquest consum, però tinc la previsió de l'any que ve, d'aquí 2 anys, instal·lar-me un punt de recàrrega d'un vehicle elèctric, o canviar-me la caldera que tinc de gas per una aerotèrmia, i per tant el meu consum d'ara és aquest, però és que en breu serà aquest altre. Es pot calcular sobre la previsió de consum futur. Per això vull dir que no és una cosa que ha de ser super... Passa que sí, clar, si em presenteu una documentació que no compleix aquest criteri, s'us denegarà la subvenció. Vull dir, tot i que no sigui molt exigent en el compliment, el que sí que és exigent és que la documentació que presenteu compleixi aquest criteri. També és cert que el propi Reial Decret diu que aquest informe justificatiu que s'ha de presentar amb els càlculs, l'IDAE, que és l'organisme homòleg de l'ICAE al govern central, determinar unes instal·lacions tipus que estaran exemptes de presentar aquest informe. De fet, ja per unes determinades potències ja estan exempts, ara no recordo més, crec que són 3,6 quilos, si instal·lacions de menys de 3, ara ho estic dient de memòria, perquè ho diu el Real Decret, però crec que són 3,6, 2,63, i l'eòlica 3 i pico, crec, ara m'estava confonent. Instal·lacions, tinc aquí una apuntadora, gràcies.
instal·lacions per menys de 2,63 quilowatts no cal presentar aquest informe, i les instal·lacions tipus que l'IDE ha respost en una pregunta freqüent també diu, escolta, les que siguin sense excedents, les instal·lacions aïllades, perquè abans no ho he dit, aquí es poden subvencionar tant instal·lacions connectades a la xarxa com instal·lacions aïllades, doncs les aïllades, les que siguin instal·lacions sense excedents, per tant tenen un dispositiu antiabocament, o inclús les que tenen compensació d'excedents, perquè aquestes també està limitat, l'excedent que et pots, ja sabeu que l'excedent està limitat al teu consum, per tant, per molt que tinguis excedents, si no tens consum no te'ls podràs compensar. Aquestes, diu l'IDAE, que seran aquestes instal·lacions tipus que també estan exemptes de fer aquest informe de justificació. No? Per tant, hi ha una sèrie d'instal·lacions que estan exemptes de presentar aquest informe justificatiu del compliment d'aquest criteri. Un altre criteri important és el de la monitorització. Totes les instal·lacions d'autoconsum han d'incloure un sistema de monitorització de l'energia elèctrica, que hi hagi la producció, de fet que parla de producció i consum energètic, i aquí també cal veure perquè a partir de l'inversor és fàcil veure el consum, i per tant la majoria d'instal·lacions tenen un dispositiu mòbil a partir del qual, que és el tercer punt, a partir del qual pots veure les dades de l'inversor, però és que l'inversor no et mesura el consum domèstic. Aquí també l'IDAE diu que s'està plantejant a veure com modificar això, perquè és cert que és una exigència, perquè al final, si has de saber el consum, has d'instal·lar un comptador i té un sobrecost que, per tant, però el tema de monitoratge és important i que sigui accessible via web, i en el cas dels beneficiaris que no siguin sector residencial, també haurà d'haver-hi una pantalla visible on es puguin veure aquestes dades. Per tant, empreses, ajuntaments, a part de tenir el monitoratge i que les dades siguin accessibles via web, caldrà una pantalla a partir de la qual es puguin consultar aquestes dades. I últim requisit una mica així extra, és instal·lacions de més de 100 quilowatts de potència han de presentar un informe que ha de contenir 3 punts. Un pla estratègic que avaluï, que indiqui l'origen dels components i l'impacte ambiental, si són l'origen és nacional, europeu, internacional, una justificació del compliment del projecte del principi d'una cosa d'any significatiu a ningú dels objectius mediambientals. Aquí l'IDAE ha dit que publicarà una guia per ajudar a com es justifica aquest punt, i un últim punt d'aquest informe, una memòria resum per acreditar el compliment que el 70% dels residus, els residus de la construcció i demolició es poden valoritzar. Aquí algú s'ha preguntat, escolta, perquè després us comentaré que hi ha una ajuda addicional si a part de la fotovoltaica retirem una coberta d'amiant, de fibrociment. Evidentment, el fibrociment queda fora del compliment d'aquest 70%, aquest 70% són residus no perillosos, ja ho diu així la normativa, i com l'amiant es considera un residu perillós, per tant, la valoració d'aquest 70% s'ha de justificar només d'aquells residus d'obra i de demolició no perillosos, per tant, l'amiant queda exclòs perquè lògicament no es pot valoritzar. Llavors, quins són els costos elegibles? Dins del meu pressupost puc posar el que vulgueu, però dins del pressupost quins valors tindrem en compte a l'hora de calcular la subvenció. Pràcticament tot, excepte impostos, però els equips, els costos d'execució d'obra, els equipaments electromecànics, sistemes d'alta i baixa tensió, sistemes de gestió i monitoratge, si aquesta monitorització que és obligada és subvencionable, sistemes de mesura del recurs, obra civil, cost de desmantellament de l'instal·lació. L'obra civil, perquè sigui elegible, també dir-vos que ha de complir aquell requisit que exigíem del 70% de valorització dels residus d'obres i desmantellament, que és obligatori presentar un informe en cas de més de 100 quilowatts, en cas que no sigui 100 quilowatts però tu fiques l'obra civil o el desmantellament com a cost elegible, perquè sigui elegible també ha de complir aquest criteri de valorització del 70%, si no, no seria elegible, per tant no quedaria inclòs. Els costos de direcció facultativa, coordinació de seguretat d'obra, costos de gestió, per tant, pràcticament tot. Potser és més important què queda fora, l'IVA en el cas de, evidentment, beneficiaris que realitzin activitat econòmica. Els de programes 4 i 5, que no és activitat econòmica, per tant, l'IVA és finalista, aquests sí que seria un cost elegible. Que d'altra banda tampoc afecta, perquè després ja veureu que la forma de calcular la subvenció d'aquests beneficiaris és un tant per quilowatt. Per tant, per molt que mentre els costos elegibles superin aquest tant per quilowatt,
és igual que hi anem afegint més despeses perquè no rebrà més subvenció. En el cas de les empreses, sí, com és un tant per cent per la inversió, doncs clar, tot el que sigui elegible val la pena incorporar-ho a la sol·licitud perquè sobre aquí se't pagarà un tant per cent. No? Bueno, IVA no és subvencionable, les despeses pròpies de personal de l'empresa que sol·licita l'ajuda, els estudis d'impacte ambiental, les despeses de promoció del projecte, les autoritzacions administratives, no? Les taxes que hagis de presentar, no? per legalitzar les instal·lacions, lloguer de terrenys, les assegurances, si has de contractar una vigilància per l'obra, doncs això tampoc és subvencionable. Si has d'adequar els accessos, no crec que sigui el cas, però una instal·lació molt gran d'autoconsum sobre la terra i has d'adequar un camí existent, doncs aquesta adequació no seria subvencionable, i les despeses financeres tampoc. Si has de demanar el punt de connexió, s'ha de presentar, saber un aval per sobre de 15 quilowatts, doncs les despeses financeres de la presentació d'aquest aval doncs no són subvencionables. Llavors, documentació a presentar. Bàsicament la documentació la trobareu a l'annex, crec que és l'annex 2 del Reial Decret, o l'annex 3, ara no recordo, del Reial Decret 477, no? És cert que al final la convocatòria estarà especificada, la documentació estarà especificada a la convocatòria, però nosaltres no tenim voluntat des del punt de vista tècnic afegir més documentació que ja requereix explícitament en el Reial Decret. No? Sí que pot haver-hi alguna demanda més des del punt de vista administratiu, però que bàsicament serà una declaració responsable de compliment d'alguna normativa d'àmbit català, declaro que compleixo la norma de política lingüística, però serà en forma de declaració responsable que anirà amb la pròpia sol·licitud. No? Per tant, perquè quan es faci la sol·licitud hi ha tota una sèrie de declaracions responsables que assumeix el beneficiari, que en el moment de sol·licitar aquell formulari automàticament accepta aquelles declaracions responsables. No? Per tant, bàsicament documentació tècnica, la que ja veureu al Real Decret. Aquí està resumida, per tant jo també us aconsello que mireu en el Real Decret que hi ha el detall. Però bueno, el formulari de sol·licitud, que això encara no està disponible, això estarà disponible en el moment que surti la convocatòria, còpia del NIF-NIE del sol·licitant, el CNA, evidentment, per saber a quin grup d'ajudes l'hem d'incorporar, compliment de les obligacions tributàries, això s'ha de declarar, no? Declaracions responsables, això, aquí hi ha una sèrie de declaracions responsables que no es troba en cap de les situacions que preveu l'article, aquesta és la llei 30/2003 de la llei general de subvencions, no? Que no deus diners a l'administració, que no estàs pendent de pagar a l'administració, són aquest tipus d'obligacions, que no has rebut subvencions, si aquestes subvencions són compatibles amb altres subvencions, per tant, imaginem un ajuntament que també dona subvencions per a l'autoconsum, si tu ja has rebut una subvenció per a aquella instal·lació de l'Ajuntament, no se't podrà atorgar aquesta. No? És una mica inconvenient, diu, escolta, però si no la puc sol·licitar, per què he de fer la declaració responsable si no la puc rebre, per què he de fer una declaració responsable que l'he rebut? Bueno, sí, precisament perquè tu declaris responsablement que no l'has rebut, perquè ets responsable tu que sí, jo me n'assabento, perquè tinc les fórmules de fer-ho per creuar dades de que l'has rebut, però tu ja m'has declarat responsablement que no l'has rebut. Si després jo faig una inspecció i comprovo que sí, te la denegaré. No? Però, per tant, és cert que es diu haver sol·licitat o rebut. És cert que el fet d'haver sol·licitat una subvenció no ho fa incompatible, perquè clar, la pots haver sol·licitat i després que no te l'atorguin. No? Això aquesta declaració responsable s'ha de fer en la fase de sol·licitud i en la fase de justificació. Si és només sol·licitud, és una qüestió que es tindrà en compte per revisar més endavant, però no és denegatòria de la subvenció, perquè clar, que te l'hagis sol·licitat no implica que te l'hagin atorgat. Si te l'han atorgat sí que... Sí, perdona. Sí, ara anava a comentar-ho. Les bonificacions fiscals de l'IBI sí que són compatibles amb els ajuts, però hi ha una petita limitació, perquè també vam traslladar aquesta qüestió al Ministeri perquè ens ho assegurés, sempre i quan la subvenció que reps més la bonificació fiscal de l'IBI no superi la teva inversió. O sigui que, entre cometes, no estiguis guanyant diners amb la subvenció i la bonificació de l'IBI. I el mateix a les empreses, que el còmput anual no superi les limitacions dels ajuts d'estat que hi ha fiscals. Però pots rebre les dues, amb aquesta limitació. Sí, i el mateix passa amb els ajuts a les bonificacions a l'impost d'activitats econòmiques? Sí, seria el mateix, no? Sí, perquè, a veure, la llei general de subvencions defineix que diu els incentius fiscals no són subvencions.
Llavors aquest és el criteri que s'agafa per dir que són compatibles amb aquesta... O sigui, des del punt de vista legal no és una subvenció. Hi ha aquesta altra limitació que et deia de que no superi el cost de la inversió. Aquí el mateix. Llavors, clar, també, però, escolta, si és compatible, ho he de declarar, quan deia, no, he de declarar altres ajuts, sí que s'ha de declarar, però torno al mateix. Si en el moment de sol·licitar la subvenció tu encara no has sol·licitat la bonificació de l'IBI, que és el més normal, perquè normalment la bonificació de l'IBI la sol·licites un cop executada l'obra, a mi no cal que em diguis, escolta, que jo vull sol·licitar la bonificació de l'IBI. El que vagis a fer en un futur no cal que ens ho expliquis. Si és un acte ja fet, sí que s'ha de notificar. Per tant, en el cas de que es sol·liciti o s'hagi rebut una bonificació fiscal, sí que s'ha d'indicar en aquesta declaració responsable, però això no ho farà incompatible amb la subvenció. És per aquesta limitació que hem dit abans, de veure que la suma no és superior al... O sigui que entre cometes no guanyaràs diners amb les ajudes. No? I llavors, una altra cosa, s'ha presentat un pressupost desglossat de l'actuació. No? Aquest pressupost també, insisteixo, ha de tenir data posterior a la publicació del Real Decret del BOE. No? Per tant, com a molt d'hora el pressupost 1 de juliol de 2021. Una altra qüestió també, en el cas de que el cost elegible, no? Bàsicament la inversió, diferenciació entre cost elegible, entre inversió i cost elegible, perquè com abans us deia, no? Tu a la inversió pot haver-hi, el que us comentava abans, un tema d'adequar uns camins, bueno, això és inversió però no és cost elegible, per tant no és cost subvencionable. No? Per això quan dic, quan el cost subvencionable, si el que es considera cost elegible superi els 40.000 euros, cal acreditar que s'han demanat 3 pressupostos, amb un no n'hi ha prou, cal acreditar que s'han demanat 3 pressupostos i que s'ha escollit l'econòmicament més avantatjós. El concepte econòmicament, llavors, en cas de que no el més barat, en cas de que no s'escolli el més barat, es pot fer, però s'ha de justificar, i aquí torno al 80%. Es pot justificar, escolti, és que agafo aquest perquè és una mica més car, però la placa té més rendiment, o perquè m'ofereix més garanties, o perquè amb aquest tinc unes oportunitats de finançament. Es pot justificar i, per tant, sempre i quan es justifiqui, no s'ha d'agafar el més econòmic i la justificació sigui raonable, vull que tampoc us hi capfiqueu en aquest sentit, perquè al final jo entenc que potser el més barat no és el que t'ofereix, perdoneu, en còmput general, millors prestacions. Però sí que s'hauran de... Llavors, aquests 3 pressupostos no els demanarem a la fase de sol·licitud, però sigueu-ne conscients que a la fase de justificació sí que s'ha de demanar i que llavors que no us trobeu amb l'ensurt de que, ostres, ara no me'l demanen, s'atorga la subvenció, executo tota l'obra i en el moment de justificar, ostres, doncs jo no tinc 3 pressupostos, perquè això serà motiu de denegació. Per tant, costos subvencionables superiors a 40.000 euros, 3 pressupostos, qüestió important. Documentació de la sol·licitud, el que us comentava, les de més de 100 kW és el que ja hem comentat abans, el pla estratègic, justificació d'una causa de dany significatiu als objectius ambientals i la memòria resum dels residus generats. Llavors, en cas de que sigui menys de 100 kW, també cal una declaració responsable, i en cas de que aquest projecte no estigui sotmès a cap tramitació ambiental, que no causa danys significatius en el medi ambient. Però una instal·lació de pocs quilowatts amb una coberta, declaració responsablement no és complicat. En el cas d'instal·lacions d'emmagatzematge, i això és una qüestió que diu la convocatòria de subvencions, però que ja ve regulada en el Real Decret d'Autoconsum, el 244/2019. La instal·lació d'autoconsum, quan diu que no pot anar connectada a la xarxa, vol dir que ha d'anar connectada a la generació, ha d'estar vinculada a la generació. Per tant, no es pot connectar, diguéssim, la generació connecta aquí aigües avall de la... O sigui, una mica el que vol evitar és que tu xuclis de la xarxa i connectis en moments que t'interessen. Per tant, ha d'estar lligada a la generació. Però això no és un tema de la subvenció, sinó és un tema ja de la pròpia normativa d'autoconsum. A les sol·licituds de subvenció sí que caldrà presentar una declaració responsable signada pel tècnic conforme a això, que la instal·lació d'emmagatzematge no està connectat directament a la xarxa del consumidor. Perdona, com tenies el boli així, pensava que volia fer una pregunta, perdona. I el que us comentava abans també, el criteri del 80%, una declaració responsable signada pel tècnic conforme es compleix aquest criteri del 80%. I a la justificació, també per això és important que us mireu la documentació de la sol·licitud, però també la justificació, perquè tingueu en compte quina documentació s'haurà de preparar, i sobretot, entenc que vosaltres sou... Sí, teniu una pregunta, digues. Sí, amb això que dius del 80%, el que heu...
el que heu parlat vosaltres és el consum anual més el 25%, jo no sé si m'ho pots aclarir, perquè el consum anual en unes hores o és el consum anual? El consum en còmput anual, perquè ens entenguem, agafes les últimes 12 factures, vale? Quants quilowatts-hora ha consumit? 1.000. Vale? Quants quilowatts-hora ha consumit? Llavors, com puc dimensionar la meva instal·lació fotovoltaica? Que com a molt produeixi tot el meu consum més un 25%. La instal·lació fotovoltaica no pot produir més que això. Exacte. Aleshores, si ens posem en un exemple, imaginem 10.000 quilowatts a l'any. Posem que són el 25%, serien 12.500, d'acord? Sí. Aleshores, els 12.500 imaginem que fas 1.250, ho dic per arrodonir, sí. 1.250 de quilowatts hora per quilowatt instal·lat. 10 quilowatts. 10 quilowatts. Aleshores, aquests 10 quilowatts, probablement el patró de càrrega durant hores solars seran 5.000 durant la nit i 5.000 durant el dia, posem el cas. La qual cosa vol dir que no estaré fent el 80%, del que generi no estaré consumint el 80%. No, és que aquí no et diu que hagis d'autoconsumir el 80%. Diu que el teu consum anual, no pot ser, sempre em diu, no pot ser, ha de ser com a molt el 80% de la teva generació. El teu consum anual. Quan consumeixo a l'any? A l'any, és igual a les hores. Quan consumeixes en un any? El que diu el decret, crec que diu que del que generes, el 80% de consumir. Energia consumida. Diu energia consumida. I l'energia consumida és tant la que et ve de xarxa com la que et ve de l'instal·lació. Energia consumida, no energia autoconsumida. I a part ho hem confirmat amb l'IAE i és així. Home, és que si no seria molt limitant, eh? No, és que jo hem fet càlculs i hem vist que era molt limitant. No. Hem hagut de fer patrons de càrregues ben pensats. No, el que vull dir és que se generarà molt excedent. O sigui, tindrem la majoria de cases que tindran un excedent del 40% i estaran subvencionades. Bueno, això és un màxim, eh? Pots fer-ho, ficar-ho menys, eh? Aquí no. Això no. Sí, però és que normalment el domèstic, el problema que té... El domèstic té aquest problema. Però ja el tenia abans de la subvenció, i també s'estaven dimensionant instal·lacions amb excedents del 40, el 50 i més % vull dir que no... El que vull dir és que el que generarà la fotovoltaica amb el domèstic consumiran el 50% i tindran subvenció. Això és l'únic que vull dir, l'excedent hi serà. O sigui, allò que em diuen, no, és per evitar l'excedent, no. No, per evitar que hi hagi molts excedents. I el concepte molt s'ha de... Bueno, és igual, però el pots dimensionar menys. Jo t'estic dient, això és el màxim que t'admet la subvenció. A partir d'aquí, Àngels Castilla. Una cosa, el tema de les marquesines, sí. El que és l'estructura que suporta els panells sobre coberta es considera marquesina? No. Què és el que es considera marquesina? Ha d'haver-hi una activitat a sota, perquè ens entenguem. O un pàrquing, o tu realment eleves i a sota tens una terrasseta, vull dir, el fet que elevis l'estructura, això no és una marquesina. No. En el decret no t'ho diu, no et defineix el que és marquesina. Ja, és cert, no ho defineix, però hem fet la consulta i no hi ha una resposta oficial. Bueno, sí que hi ha una resposta, eh? Hi ha alguna comunitat autònoma que ha arribat a dir que siguin 2,5. A les preguntes freqüents sí que parla de marquesina, que s'entén de fet aprofites aquell espai per fer-hi una altra activitat. Aquesta és la voluntat. És que si no hi desenvolupes una activitat, no sé per què hi ficaràs una marquesina, perquè no fiqueu en una estructura de suport convencional, no? I això no té un sobrecost. No hi entrarem. Bueno, una mica de documentació a la justificació, no? Informe, com que es comentava doncs una declaració del compliment de la normativa. La comanda i contractes signats, les 3 ofertes que més de 40 hem comentat, factures i justificants de pagament. El que hi hagi un autoconsum col·lectiu, com té una mica més d'ajuda que l'autoconsum individual, doncs per verificar això es demanarà o
l'acord signat dels participants en aquest acord, en aquest autoconsum col·lectiu, no? L'acord de la comunitat de propietaris, o simplement quan es registra en el registre d'autoconsum ja consta que és un autoconsum col·lectiu, doncs qualsevol d'aquestes tres coses que ens permeti verificar que és un autoconsum col·lectiu, doncs serà suficient. El tema d'obligacions amb la seguretat social i compliments d'obligacions tributàries, bueno, això són coses clàssiques de totes les subvencions. No? De les altres subvencions que els dèiem, atorgades, que ha de ser tant en fase de sol·licitud com en fase de justificació, reportatge fotogràfic, heu de fer fotografies. I aquí hi ha tot el tema que també es pregunteu, perquè aquí no està explicant, no, però el tema dels logos, que s'ha d'incorporar un logo, sí, això no ho direm veu alta, però fer una foto on hi hagi el logo, ja està, ja ens entenem tots, no és tan complicat fer una foto on hi hagi un logo. Perquè jo com a verificador he de verificar, i la forma que tinc de verificar és que m'envieu una foto on hi hagi un logo. A partir d'aquí, cadascú entengui el que vulgui. Els que estiguin obligats, doncs, justificació que porten una comptabilitat separada, les empreses on es pugui fer un seguiment d'aquesta inversió, i ja no especifico, hi ha una declaració responsable de compliment d'altres normatives, no? Política lingüística, el tema de les normatives de les empreses de gent amb minusvalies, totes aquestes coses que estan obligades ja per llei una empresa, doncs una declaració responsable conforme les compleix. En queden 5 minuts, per tant, anirem molt ràpid. El pressupost total 115 milions d'euros, ja veureu per cada grup el que hi ha. El que al final es convocarà serà un pèl menys, perquè d'aquests pressupost ens permet a la Generalitat destinar una part de recursos per costos interns, perquè ara som els que som i per tant no hem de fer una contractació de personal, perquè hi haurà una tal allau de sol·licituds que hem de poder gestionar i amb els que som ara no podem, i per tant aquesta contractació ens permet al Ministeri treure d'aquí. Per tant, quan veieu la convocatòria i s'ho compareu amb això, diu, ostres, el Francesc ens ha mentit. És això, que hi haurà una mica menys, un 2 i pico % menys de pressupost a cada partida, perquè són diners que es destinen per gestió interna. Les subvencions, empreses, programes 1, 2 i 3. Aquí és un tant per cent de la inversió. Per tant, aquí sí que us deia que tot allò que sigui elegible, doncs incorporeu-ho en el pressupost. Llavors, el tant per cent, en funció de si és petita, mitjana o gran empresa. 35, 25 o 15%. Hi ha una petita excepció en el cas de les petites empreses per instal·lacions de menys de 10 quilowatts, l'ajuda puja fins al 45%. Això, instal·lació fotovoltaica. Emmagatzematge, intensitat d'ajuda, 45, 55 i 65% en petites gran, mitjana o petita empresa. Però hi ha un cost subvencionable màxim. Això ho deixem i després amb la taula que agrada més, que vull que, entre cometes, no s'hi val inflar molt el pressupost perquè té un topall, no dic perquè ens entenguem tots. A part d'aquestes ajudes, de l'ajuda a la instal·lació fotovoltaica i l'emmagatzematge, en el cas d'instal·lacions fotovoltaiques sobre coberta pot haver una ajuda complementària, que és si s'ha de retirar de la coberta de l'amiant per ficar fotovoltaica, hi ha una ajuda complementària. I si abans, com comentaven, jo fico una instal·lació en una marquesina, pàrquing o a sota i faig qualsevol activitat, també hi ha una ajuda complementària, després veurem quina. Hi ha una altra ajuda addicional en cas que la instal·lació s'ubiqui, aquí és on s'ubica la instal·lació, en un municipi de menys de 5.000 habitants. I aquí hi ha un 5%, imaginem una petita empresa que fa una instal·lació de 50 quilowatts en un municipi de menys de 5.000 habitants, en lloc d'un 35% de la inversió, se li donarà un 40% de la inversió. I llavors, aquí és una taula resum, veureu que les ajudes en funció de les potències, per sobre 5.000 megawatts, entre 1 megawatt i 5 megawatts, tanta ajuda, etc. També dir-vos això, instal·lacions per sobre 5 megawatts sí que són subvencionables, però només es subvencionarà el tram fins a 5 megawatts, perquè ens entenguem, tampoc n'hi haurà moltes, però pot ser una indústria, un autoconsum molt gran, i posa 7 megawatts. Li donarem la subvenció que correspon als 5 megawatts i els altres dos no rebrà subvenció, però es pot fer una instal·lació més gran. No es podia fer una instal·lació més gran, el que abans es comentava, aquest límit del 80%, escolta, jo el 80%, el límit és a 5 quilowatts, doncs si la faig de 6 quilowatts, ens subvencioneu els 5 i el 6 i aquest extra no, aquí no es pot fer. Igual a l'emmagatzematge, el límit aquell que dèiem 2 kWh per quilowatt. Escolta, el límit em surt a una bateria de 6 kWh. Escolta, doncs jo aquest límit del 2 kWh per quilowatt me'l salto, la faig a 8 kWh, ens subvenciones els 6 i els 8 no. No, aquí si la instal·lació ja no compleix aquest criteri no és subvencionable. En aquest cas de la potència límit sí, la podem fer més gran, seria subvencionable, però amb aquestes limitacions. Jo us comentava del cost màxim, no? És que jo ara no ho veig aquí. Una instal·lació de 80 quilowatts, que seria de tercera fila, no?
com a molt, de cost elegible, es consideraran 910 euros per quilowatt. O sigui, agafarem la inversió, la dividirem per la potència i això es donarà un valor per quilowatt. Si aquest valor per quilowatt és superior a 910, imagineu que és 1.000 euros per quilowatt, aquesta subvenció del 35 o del 25 o del 15% es calcularà sobre 910 euros per quilowatt, no sobre 1.000 euros per quilowatt, que és el teu pressupost real. Si està per sota, la teva inversió unitària, en lloc de ser 910 és 800, doncs et pagarà el tant per cent d'aquests 800 euros. Això en el sentit que vull dir que si hi ha pressupostos que se'n van de mare, hi ha un topall superior a partir del qual es subvenciona. Això empreses privades, i a sota teniu també l'ajuda si hi ha retirada coberta d'amiant i si hi ha instal·lació de marquesina. També és una subvenció per quilowatt amb un màxim, la mateixa idea. Si la inversió de la marquesina la divideixo per la potència en quilowatts, doncs si està per sota d'aquest valor, doncs et donaré en el primer cas, per potències de menys de 100 quilowatts, el tant per cent que pertoqui a la inversió. Si supero, no et donaré més del tant per cent d'aquests 660 euros per quilowatt. Enteneu? Sí, tant per cent de la inversió, però amb un topall màxim d'inversió elegible. En el cas dels programes 4 i 5, no activitat econòmica, particulars, administracions, i últim minut, aquí és un valor fix, tant per quilowatt. Per exemple, una instal·lació en el domèstic de menys de 10 quilowatts, 600 euros per quilowatt. Fico 3 quilowatts, 1.800 euros de subvenció. Els números són diferents pels ajuntaments, però es calcula igual. Per aquí, això que us deia, que al final, si em justifiqueu una instal·lació de 3 quilowatts, més de 1.800 euros, doncs és igual si no m'incloeu el cost de l'obra civil, perquè segurament estareu per sobre d'aquest valor. Vull dir que aquí, per més que cost elegible que hi hagi, no hi haurà més subvenció. I hi ha un complement també per menys de 5.000 habitants i retirada d'amiant, que és la mateixa idea. I això és una taula resum. Aquesta presentació la podeu trobar penjada a la pàgina web de l'ICAEN i qualsevol dubte estic a la vostra disposició. Us poseu en contacte per telèfon o per correu electrònic amb el formulari de contacte a l'ICAEN i intentarem respondre el més ràpid possible les vostres consultes. I si després algú té algun dubte particular, perquè crec que ara ja hem exhaurit el temps, estic aquí a la vostra disposició per intentar resoldre els vostres dubtes, però jo us aconsello que es quedeu perquè després ve una ponència molt interessant sobre les subvencions a la mobilitat elèctrica. Moltes gràcies.